Quins són els elements que hauria de tenir la meva aula virtual? Per editar la teva aula virtual, recorda que has d'activar l'edició. Aquí pots veure l'exemple d'aula virtual que et proposem. A dalt de tot hi ha l'encapçalament. És l'apartat on s'hi mostra el títol de l'assignatura, el nom del docent i també una imatge il·lustrativa. Com ho pots fer? Ben senzill. Cliques a editar i a partir de l'editor HTML pots afegir la descripció necessària. Quan hagis acabat, des els canvis i automàticament veuràs a la pàgina de l'aula l'encapçalament. A continuació, tens l'apartat de comunicació. Com pots comprovar, hi ha dos fòrums. Un d'ells és el fòrum d'avisos i notícies, on el docent presenta l'assignatura i els temes que s'aniran treballant, o altra informació rellevant per als estudiants. Per altra banda, també hi ha el fòrum de dubtes. Aquest és el fòrum del qual disposen els alumnes per abocar les seves preguntes i el lloc on el docent les contesta. Això et permet vehicular els correus que els alumnes solen fer, de forma que el dubte resolt pot ajudar a un altre alumne. Si l'assignatura té planificada una sessió en línia síncrona, tens a la teva disposició l'Adobe Connect, un sistema de webconferència que et permet interactuar amb els estudiants en temps real. En el transcurs d'una sessió, els teus alumnes poden formular preguntes o visualitzar la videoconferència un altre dia, ja que hi ha l'opció d'enregistrar-la. Com ho pots fer? Doncs afegint un recurs i seleccionant Adobe Connect Sala. I el separador Comunicació s'insereix com a una etiqueta des del mateix selector. Per altra banda, i a sota mateix, tens l'apartat d'informació general de l'assignatura. Aquí pots proporcionar als estudiants informació rellevant com la planificació de l'assignatura i l'esquema d'avaluació. Aquest apartat és important perquè s'hi indiquen les activitats que hauran de fer per superar l'assignatura, amb la puntuació, així com les dates en què hauran de fer els lliuraments de les mateixes. Com hem fet anteriorment, s'ha de crear una etiqueta amb el nom d'informació general. Per últim, tenim els temes de l'assignatura. Inicialment trobarem un nombre de temes que podem reduir o augmentar segons convingui. Per afegir un tema, haurem de tenir l'edició activada i clicar Afegir seccions al final dels temes. Per eliminar un dels temes, haurem de clicar l'opció Suprimeix el tema des del menú Edita del tema que volem eliminar. Un cop fet, pots editar el nom del tema clicant al llapis i confirmant l'acció amb la tecla Enter. I quines són aquestes activitats i recursos educatius que pots afegir dins dels temes? Un d'ells és el llibre, que és un recurs on l'alumne tindrà el contingut del tema organitzat amb un índex. Si tens arxius de presentacions o similars, seguit del llibre pots afegir el recurs carpeta. També disposes d'altres tipus de recursos com la pàgina web, la URL o el fitxer que veuràs en altres videotutorials. Pel que fa a les activitats d'aprenentatge, pots generar activitats d'autocorrecció a través del qüestionari o activitats que avaluaràs tu, en aquest cas a través de la tasca. Els qüestionaris tenen gran utilitat per l'alumne, ja que li permeten comprovar si ha adquirit els conceptes claus que s'han presentat al llibre o en qualsevol altre recurs. Aquests són autocorregibles. Podem configurar-lo de manera que l'alumne pugui contestar-lo tantes vegades com vulgui i així li serveixi com una eina d'autoregulació de l'aprenentatge, ja que li permetrà diagnosticar el nivell que té d'una determinada matèria i ser conscient de si li cal repassar algun dels conceptes treballats. Per articular l'entrega d'activitats que avaluaràs tu com a docent, disposes de la tasca. Aquest tipus d'activitat et permet moltes opcions com ara les trameses en grup o l'avaluació a través d'instruments com ara una rúbrica. En veuràs més opcions en altres vídeos tutorials. I és recomanable que cada tema segueixi la mateixa estructura i que les assignatures englobades dins d'un grau, postgrau o màster segueixin un mateix patró, ja que això ajuda a que l'alumne no hagi d'invertir temps a situar-se cada vegada que entra a una nova aula virtual. El disseny de tots aquests elements han de permetre a l'alumne centrar-se en el seu aprenentatge i en la seva pròpia activitat.